El lutier català Joan Pellissa va realitzar una mostra d'instruments al hall de l'Auditori del Centre Cultural Infant Pere durant la jornada de divendres 27 de juliol en el marc del segon Festival Internacional de Guitarra de l'Hospitalet de l'Infant. Així, un dia més es van exposar guitarres de totes les èpoques. Faig instruments des de models del Renaixement fins a finals del segle XIX i aquí he portat tres guitarres basades en Antonio de Torres, còpies d'instruments de 1863, 1865 i 1888, molt pensades per a la música de finals del segle XX, finals del segle XIX, primer segle XX. I llavors també he portat una guitarra romàntica, un model català de 1819, fet per un guitarrer que es deia Miquel Llausàs, de Barcelona, i he portat un parell de guitarrons també pues, per reivindicar una mica lo propi d'aquí de la terra. Durant el divendres va ser el torn de les masterclasses del guitarrista lleidatà Carles Trepat, qui el 1976 va assistir a l'últim curs que va donar Emili Pujol a Cervera. A més, va col·laborar en diversos dels cursos internacionals de música de Vilaseca i Dénia i va ser professor de guitarra durant més de 5 anys al Conservatori Professional de Música de Vilaseca. Sempre és l'experiència que hem anat recollint al llarg de la vida, que moltes vegades porta les seues contradiccions també i que un, quan comença, els alumnes, quan comencen potser aquestes contradiccions, els hi pot posar algun entrebanc, doncs allò, aclarir aquells punts que potser amb un curs curt no es pot incidir, no es pot profunditzar de vegades en coses que convenen, però sí amb aquells detalls que poden de vegades donar un petit tom a la interpretació d'una peça. Trepat va destacar la importància de la creació d'un festival d'aquestes característiques. És un festival molt important aquí a Catalunya, que s'estigui fent aquí a l'Hospitalet, per mi és una cosa molt bonica, perquè jo aquí vaig començar, no a l'Hospitalet, però sí a les escoles que estaven al seu moment al voltant de Vilaseca, i trobo que és una iniciativa per la guitarra a Catalunya que convenia que es donés, un festival d'aquestes característiques, que no hi és, un festival d'estiu amb artistes de renom d'arreu del món que fan presència aquí per donar a la guitarra un lloc al panorama musical. El duo Ditirambo, format per Noelia Gómez a la viola i Alfonso Aguirre a la guitarra, va ser l'encarregat de tancar la jornada de divendres amb el concert, on es van poder escoltar obres de Manuel de Falla, Carlos Vázquez, Agustín Barrios o del folclore tradicional, entre d'altres.